Teresa Hurtado va rebre ahir la medalla d'argent que la Generalitat concedeix a persones centenàries. Ho va fer emocionada i contenta per les atencions que li estan donant pel fet d'haver complert 100 anys ara fa poc més d'un mes. L'entrega de la medalla, on s'hi ha gravat el seu nom i la data de naixement, es va fer al geriàtric de Calella, on resideix. Per l'ocasió, l'acompanyava el seu net, que juntament amb la resta de residents i del personal del centre van oferir-li un sentit aplaudiment. Va ser un acte simbòlic amb el qual l'administració vol reconèixer la seva particular història vital. Reconeixem la trajectòria i la història de la persona, perquè aquest país ha fet moltes petites històries que estan anònimes, però són la gent que va lluitar, una gent que va passar la guerra, la postguerra i després la transició. Són èpoques molt dures i que gràcies a que el país i també la gent que fa serveis socials i la qualitat de vida ha guanyat, que podem arribar als 100 anys. I per això l'administració se'n recorda aquestes persones. Anualment la Generalitat concedeix unes 300 medalles d'argent a catalans i catalanes centenàries. Una mostra de l'augment progressiu de la longevitat de la societat, ja que el 1982 se n'atorgaven una mitjana de 100 anuals. Al geriàtric Obra de Maria se n'han lliurat a 6 dels seus residents i esperen tornar a celebrar un altre centenari l'any vinent. Una de les 84 usuàries del centre complirà 100 anys l'octubre del 2012.